Avui farem tertúlia amb el Josep Maria Ureta, l'Anna Cellers, el Toni Aire. Bon dia, benvinguts i bon any. Bon dia i bon any. Amb el Ricard Fernández Déu, l'Antoni Puigvert. Bon dia i benvinguts. Bon dia i bon any. Any també, no sé si fossin aquí a l'esquerra. I contents que ens pugui acompanyar també Jofre Montoto, ell és antropòleg, analista en seguretat, expert en jihadisme. Gràcies per ser avui aquí, perquè necessitarem molt context i molta informació, i no només opinió, perquè a vegades amb aquestes qüestions potser ens precipitem a opinar abans de conèixer tota la informació. Són temes molt i molt delicats. Sí, una mica de coneixement una mica profund i d'estudi analític va bé. Doncs segur que serà un bon complement. De seguida obrim aquesta tertúlia, intentem respondre aquesta pregunta del dia que dèiem que és molt fàcil de fer i segurament prou difícil de contestar, o com a mínim allò amb una sola resposta, com s'ha de respondre a l'atac d'ahir a París. Els espectadors ho estan fent a través del telèfon i del Facebook. Abans de res, situem amb una mica de calma com estan les coses en aquests moments. Per tant, és el moment de tornar a París. Hi ha diversos equips de TV3 treballant-hi. Un d'ells és el que encapçala el David Melgarejo. Per tant, David, bon dia una altra vegada. Tenim alguna novetat d'aquesta operació policial que continua oberta? Per tant, abans de posar-nos-hi en format tertúlia, explica'ns una mica com estan les coses i què podem donar de nou a aquesta hora, David. Molt bon dia, Lídia. El 324 ha fet un repàs exhaustiu del que ha passat en aquests últims minuts després d'aquesta compareixença del primer ministre Manuel Valls, on ha explicat que hi ha diverses persones en garde à vue. És una figura jurídica del dret penal francès que equivaldria a una detenció provisional. Són 7 les persones detingudes i interrogades per la policia des d'ahir a la tarda. Es tractaria del jove de 18 anys, que ja hem explicat que s'havia entregat ell mateix a la policia al nord de França, però també de 6 persones, homes i dones, de l'entorn dels 2 germans de Said i Sharif Kouachi, els 2 principals sospitosos d'aquest atac al setmanari Charlie Hebdo. De moment, el que explica la policia és que se'ls continua buscant. Han difós la imatge per totes les comissaries de França i han posat un telèfon a disposició dels ciutadans per si tenen qualsevol tipus d'indici. El primer ministre Manuel Valls també ha explicat que eren uns vells coneguts, podem dir-ho així, de la policia francesa, perquè un d'ells fins i tot havia estat jutjat i condemnat per haver enviat combatents a l'Iraq, combatents jihadistes cap a l'Iraq. Això és l'última hora, el que podem afegir des d'aquí, Lídia, una ciutat que viu amb molta duresa el que està passant i també amb molta sensibilitat, fins al punt que aquest petit incident, podríem dir a hores d'ara, aquest petit tiroteig que hi ha hagut al sud de París, doncs ha encès encara més totes les alarmes al voltant d'aquesta ciutat. El que podem dir a hores d'ara és que hi hauria 2 policies ferits en aquesta Porte de Chatillon al sud de París. És tot el que us podríem afegir a hores d'ara. Com veieu, aquí les notícies, les informacions succeeixen ràpidament. Qualsevol altre indici, qualsevol altra nova novetat, doncs aquí estarem per connectar. David, suposo que això és la banda, diguéssim, de l'operativa policial i, òbviament, el més important a aquesta hora, que és localitzar, detenir els responsables d'aquesta matança. L'altre és el París de dol, no? Avui comencen oficialment aquests 3 dies de dol i ha convocat un minut de silenci a les 12 del migdia i el mirar de llevar-se, en fi, amb una certa mirant de recuperar una normalitat que sembla difícil, però que suposo que avui tots els parisencs intentaran de fer-ho. Una normalitat, Lídia, que podríem dir que a hores d'ara no existeix. Fins i tot quan veníem de l'hotel de matinada cap aquí, cap al lloc on estem fent aquestes connexions, doncs era molt evident la presència policial a estacions de metro, a estacions de tren i sobretot cotxes de paisà, podríem dir, que de cop i volta passen i posen una sirena, corren cap a una banda, cap a una altra de la ciutat. Això és el que seria una mica aquest sentiment una mica més de psicosi, però també hi ha, com deies, el sentiment de dol que s'escenifica, per exemple, molt a prop de la seu del setmanari Charlie Hebdo, on moltes persones estan dipositant flors i espelmes en senyal de dol per a aquestes 12 víctimes i també pels 11 ferits. Doncs moltes gràcies, David. Aquesta és la situació en aquests moments al voltant d'aquest fet i, com dèiem, qualsevol novetat que hi hagi, vies obertes i els matins a la vostra disposició. Gràcies i bon dia, bona feina. Gràcies, bon dia, adéu. Que vagi molt bé. Doncs posats una mica al dia de com estan les coses, intentem aprofundir en l'anàlisi i fem-ho a partir de la pregunta del dia, si us sembla. Fem una ronda de respostes breus i després també mirarem d'entrevistar el senyor Jofre Montoto perquè ens acabi de situar. Resposta a un atac com el d'ahir. Segurament és una pregunta massa senzilla per la complexitat del problema, però, en fi, segurament hi ha moltes maneres de respondre-la. Quina se us acut o quina us sembla que hauria de ser la principal o la primera?
Anna, sí. A veure, la primera, evidentment, la resposta de les forces de l'ordre... La que s'està produint, no? Aquesta se va de soi, no?, que dirien els francesos. Per l'altra banda, jo crec que amb molta calma, amb molta tranquil·litat, no atiar la xenofòbia entre la població, perquè, clar, jo estic llegint coses, he sentit coses que diuen pàgines de premsa madrilenya, l'ABC, o que ha dit el senyor García Albiol a Badalona, l'alcalde de Badalona, i a mi això em sembla extremadament preocupant, perquè a més no ajuda a que la població tingui la sensació que està protegida i el que fa és atiar, buscar un culpable de manera global contra uns sectors, contra els musulmans o contra determinats sectors de la població no estrictament catalana, diguem, que també ens caldria plantejar què és això, ser català o ser espanyol o ser francès. Per tant, calma, tranquil·litat i evitar, evidentment cal denunciar els culpables, cal estar alerta, però no culpabilitzar de manera global a un sector de la població, perquè tot això l'únic que fa, a més, és generar inquietud entre el conjunt de la població catalana, espanyola, barcelonina, o que sigui. Josep Maria. Abans que res, deixar clar que és un assassinat. És un assassinat de persones, i si li afegim el tema terrorista és precisament perquè el terrorisme el que fa és actuar indiscriminadament. No cal que l'altre sigui responsable de res, sinó que tens prou amb atribuir-li qualsevol cosa i actuar com a tal. Per tant, és un tipus de terrorisme. L'altre, que és el que jo estava sentint també ara aquest dematí, el tema de dir, estan avançats els valors francesos dels republicans? No. En tot cas, hi ha un problema de la societat francesa, això ho deia ara el Sami Naïr, que encara no ha acabat d'assumir que tot França no té l'homogeneïtat que ha pretès tenir durant tants anys. I la no assumpció d'aquesta homogeneïtat és el que diuen aquesta gent que genera el desengany, i aquest és el desengany que és igual que siguin francesos. Dius que havia nascut a París, escolta, aquest no és el tema. El tema és que se'ls ha reclutat a França per actuar a l'Orient Mitjà i s'han anat generant la idea en tots aquests col·lectius que els seus enemics són, a més d'Estats Units, que els va invadir, també França, que sempre ha tingut una presència molt important a tot l'Orient Mitjà. Aleshores, també hi ha les declaracions de l'exdirector Philippe Deval, l'exdirector del Charlie Hebdo, que val la pena recordar-les ara. Fa 3 o 4 anys explicava, escolti, és que nosaltres podem fer això, o volem fer això, perquè quan la religió surt de l'àmbit privat, que no l'hem respectat sempre, i es vol convertir en dogma, i com a dogma imposar als altres què es pot dir, el que no es pot dir, s'ha convertit en una ideologia i nosaltres combatem les ideologies. Charlie Hebdo, però si la gent no ho sap, és probablement la revista francesa que més ha defensat els immigrants com a francesos. Exactament al revés del que estan pretenent. Aleshores, costarà molt destriar, perquè ho ha dit l'Anna, aquesta comoditat d'afegir a la paraula terrorisme un altre adjectiu. El terrorisme islamista... Prou feines hi ha vegades per definir què és terrorisme. La gran experta, que és la Dolors Bramont, ho deia ahir també, dius que a mi quan se m'acosten a demanar-me la meva opinió perquè sóc experta en islam ja començo a sospitar per què em venen a preguntar a mi i no pregunten un expert en temes de seguretat. I prou, no? Ara en parlem, fem aquesta primera ronda. Jo, de fet, per això crec que una de les coses que s'ha de fer per respondre això hi ha 2 nivells, un institucional, un social, i segurament l'institucional, a part de la resposta sistemàtica de les forces de seguretat, és donar respostes. És a dir, perquè la inquietud o el que passa en aquests casos és que s'incentiva la por o les pors. I la societat tenim molt de desconeixement i el desconeixement genera més por. Per tant, jo crec que una de les coses principals que hauríem de saber l'abans possible, i que això és tasca policial, governamental, etc., és que sabem exactament davant de què estem. És a dir, jo crec que, i com nosaltres, que ho resseguim, molta gent de la que ens està veient, no sabem exactament què va passar ahir. És a dir, no sabem qui són aquestes persones, si actuen de motu propi, si els han organitzat, com sabien tot el que ens està explicant la premsa i la policia que sabien respecte a les rutines de la gent de la revista, com s'han organitzat per escapar-se del setge policial, si els trobaran... Per tant, aquestes persones què són? D'on surten? Han tornat, com diuen, d'aquests països, els han ensinistrat
seguretat, això és una estratègia a escala global, és a dir, que aquesta és una nova estratègia des del punt de vista d'aquest terrorisme d'arrel islamista, és a dir, o és simplement una sèrie d'individus que han cregut que havien de tirar per aquí. Per tant, sobretot respostes per combatre la por, perquè jo crec que una de les coses que hem de tenir clar davant de casos com aquests és que el fanàtic, bàsicament el que defensa és el fanatisme, i després té excuses, com en aquest cas la religió. Però no està defensant una religió, evidentíssimament, i al contrari, davant d'això el que està generant és molta por i reaccions com la islamofòbia, que estem en un moment molt sensible a Europa, no? Veiem a Dresden, per exemple, a Alemanya, que cada dilluns hi ha una manifestació de persones precisament contra la islamització que diuen ells d'Europa, no? Estem veient com a França hi ha altres tipus de fanatisme, en aquest cas, que tiren de la política i que veuen d'això, com la del Front Nacional, que hi sucapa en casos com aquests. Ara parlarem de com es retroalimenten o no aquestes dues vessants. Ricard i Antoni. Aviam, jo el primer que vull dir és que la reacció ha de ser contundent. Vull dir, sense reserves ni pal·liatius. Estic d'acord amb l'Anna en el sentit de dir no criminalitzem de forma global a tot el que hi pot haver-hi al darrere, però criminalitzem en la mesura que correspon a tot el que hi ha al davant. I sobretot, per favor, no caiguem en la tentació de criminalitzar-nos a nosaltres mateixos, que tenim una certa propensió els europeus, vull dir, acabar donant-nos les culpes a nosaltres mateixos del que passa. Efectivament, l'islam és una cosa i l'islamisme radical n'és una altra, i convé establir les diferències que calguin i que corresponguin. Però l'islamisme radical parteix, diguem-ne, d'un concepte que convindria, jo no sóc un estudiós com el professor Montoto, però modestament tinc els meus sentiments i expresso les meves inquietuds en aquest sentit. Crec que no hem de jugar al bonisme ni hem d'actuar amb commiseració amb tots aquells que el que volen és desfer, destruir el que hem aconseguit en base a 200 i escaig d'anys d'exercici de la llibertat. És a dir, la civilització és la nostra, no ens n'oblidéssim, la nostra, perquè tots aquells que jutgen en les sales de justícia amb un llibre religiós a la mà, o tots aquells que proscriuen la dona, o tots aquells que en nom, diguem-ne, de qui sigui, m'és igual, actuen d'aquesta manera, per mi de civilitzats no ho són. Ho dic amb tota franquesa. Antoni. Bé, són molts els temes que estan relacionats amb la qüestió, no sabria com enfocar-ho. Potser els desplegaríem apuntant-los només en diversos blocs. Hi ha un bloc, diríem, moral i també una mica intel·lectual, que seria el bloc d'analitzar això, el xoc entre fanatisme i tolerància que implica la democràcia. Un xoc que és important aquí, que és entre humor i ideologia, que sempre ha estat un contrast difícil, perquè l'humor sempre ha volgut, d'alguna manera, desarmar ideologies, i hi ha ideologies que això no ho suporten, i en concret, en aquest moment, l'islamisme això ho té clar, perquè em sembla que aquí, tot i que és interessant la reflexió que ha fet en Josep Maria sobre el terrorisme en general, que és indiscriminat, aquí és molt discriminat, és a dir, això estava anunciat que els havien amenaçat i, per tant, han complert l'amenaça. Per tant, està perfectament discriminat que l'atemptat és contra l'humor, contra el que entenen com a insult, i això estava anunciat. Per tant, en aquest cas s'ha de tenir ben clar que és un xoc entre una ideologia agressiva i violenta i una actitud d'ús lliure i sense complexos de la llibertat d'expressió. Això, en aquest cas concret que comentem, altres atemptats són indiscriminats completament, I, de fet, una víctima de les que hi ha hagut, per exemple, és un noi d'origen islàmic, que era policia, que és aquest que surt en moltes fotografies. Després hi ha un altre aspecte que ja s'ha citat també, que és el tema de la por. La por sempre va bé. Els poders sempre els hi va bé que hi hagi por.
Això també ho hem de tenir clar en aquest moment del debat democràtic. La nostra societat està vivint una crisi econòmica molt forta, amb una situació que no s'arregla. Els problemes d'Europa, a França concretament, hi ha molts problemes, és la gran malalta, es diu, econòmica d'Europa. Josep Maria també ho sap molt més bé que jo. I en canvi, diguéssim, les reformes a França no es fan perquè el sistema és... els partits polítics i els sindicats, etc. És una situació política molt complicada que no acaben de mirar-se al mirall. Ahir, precisament, en el tren em vaig trobar una persona, un petit empresari que es porta a França i em diu, m'estan dient els francesos, no parlàvem d'això, però és curiós perquè diu, els francesos, els empresaris francesos amb qui jo parlo, diu, em fan la impressió que siguem nosaltres fa 4 o 5 anys enrere. Quan et diuen, no, és que la crisi, no, és que la crisi... O sigui, que encara estan reconeguent la crisi, els francesos, i per tant tot això és molt complicat perquè l'atur es concentra precisament a les zones on hi ha més immigració o fills o nets de la immigració, per tant tot això és un... En fi, i la por sempre políticament està instrumentalitzada, i per tant això no ho podem oblidar, no? Però després hi ha un altre aspecte que el professor, amb tot això que em sap molt, que és el tema del xoc de civilitzacions que es deia fa uns anys. Els que el van, diguéssim, teoritzar també el van aplicar. No podem parlar abans sense micròfon amb l'Anna de la importància de la guerra d'Iraq, de l'error colossal que ha estat la guerra d'Iraq, per tot el que està passant avui dia. I, per tant, tot el xoc de civilitzacions que semblava que havia de ser entre Occident i l'Orient musulmà, el que sí que sembla força evident és que es viurà interiorment. I com que es viurà interiorment, jo soc partidari de no tenir una posició ni angèlica ni demonitzadora. Tant aquesta visió de dir, no, és que l'islam no. No, l'islam alguna cosa té a veure. La religió islàmica alguna cosa té a veure amb el fet que hi hagi tants i tants casos de terrorisme i de violència actualment al món. Fer veure que això no és així em sembla un error. Això no vol dir que s'hagi de demonitzar els que tenen aquesta religió i naturalment, el nombre altíssim de persones que a Europa viuen, aquí amb nosaltres, o bé a França o a Alemanya, etc. Ara bé, algun factor hi ha en aquesta religió que cal ajudar-los, en els que són moderats precisament, a aconseguir... Però hi ha estat amb totes, no? És a dir, antigament, podríem atribuir al catolicisme atrocitats... Sí, però això podríem discutir-ho molt perquè el cristianisme va lligat directament amb els drets humans d'origen. Una altra cosa és que hagi tingut també els seus vicis, els seus problemes. Però, en tot cas, les civilitzacions cristianes... Perdona que t'interrompi, però és clar, el cristianisme i el que va passar a Amèrica, per exemple, i el que ha passat a l'Àfrica... I la Inquisició... Això deia, en tot cas, deixem aquesta discussió, si us sembla. Aparquem-la un moment, perquè... Jo ho faig perquè l'has tret de tu, Jo no l'hagués tret, l'has tret de tu, És una acció de l'islamisme radical. Ara no ens ataquem a nosaltres mateixos. No estem atacant a ningú, però si hem de posar-nos a discutir el paper de les religions en d'allò, segurament... Però parlem d'aquesta, Parlem d'aquesta i deixeu-me donar la paraula al Jofre Montoto i després, com que ella ha de marxar, nosaltres podem seguir. Senyor Montoto, amb el que sabem ara, amb el que sabem ara i amb tot el que puguem portar cadascú a la nostra motxilla per encarar un tema tan delicat com aquest, per què hauríem d'estar preocupats? És a dir, a França principalment, però arreu del món, també als països on s'està desenvolupant sobre el terreny cada dia aquesta guerra que, a més, provoca víctimes, la majoria musulmanes, i això ens arriba també a través dels mitjans de comunicació. Ara mateix, per la resposta a la pregunta del dia, quina hauria de ser la resposta? Quines haurien de ser les prioritats? La resposta, com en el cas del terrorisme, sempre ha de ser doble. D'una banda, la resposta policial, operativa, detenir els terroristes, posar-los davant de la justícia, i per altra, la resposta social, política, legal. Diguem que la policial, en principi, és més fàcil d'entendre. S'agafa el delinqüent, se'l deté i se'l posa davant del jutge. L'altra és com ens ho fem per, d'una banda, combatre aquesta ideologia, perquè és una ideologia i el que hem de fer és derrotar-la ideològicament. Si per cada persona que poses a la presó n'hi ha 4 que agafen la mateixa via,
no estàs guanyant, estàs perdent. I d'altra banda, que això no ens tensioni internament la nostra societat. Per tant, mesures socials, per exemple, una cosa que proposo jo és que d'una vegada s'ensenya a les escoles les diferències culturals, història i cultura de les religions, alguna cosa així, perquè ens entenguem, perquè sapiguem qui és el nostre veí, d'on ve, i que tota una sèrie de tòpics culturals o mediàtics descobrim què tenen de cert i què tenen de fals. I aquesta és la banda complicada, però en realitat és la més important. És a dir, el repte, i això s'ha posat de manifest, i en fi, les declaracions institucionals i de condemna ho han remarcat totes, no? Veiem també, en fi, ahir hi havia justament una cerimònia amb tots els mandataris religiosos de la ciutat de París, és a dir, que és el repte de la fractura social davant d'un fet com aquest? És que realment és el que busca aquesta gent. Que el musulmà i el cristià, culturalment, no siguem capaços de conviure. El que precisament busquen és la imposició de la seva visió de l'islam, que és una visió absolutament política i molt, molt, molt del segle XX, encara que es reivindiquin com a ultraortodoxos, sobre la resta de creences i de cultures. I fins i tot que el musulmà que no és de la seva corda doncs és el primer que ha de ser eliminat. Es poden retroalimentar aquests extremismes? Ho dic perquè estem efectivament en una onada, us recordava, em sembla que era el Ricard, cada dijous hi ha manifestacions a Dresden, és a dir, les últimes eleccions europees hi ha partits xenòfobs que han crescut d'una manera substancial al Parlament Europeu, és a dir, són dos pols que els discursos dels quals, òbviament, un per la via parlamentària i l'altre per la via mortífera, però que es poden realimentar? Sí, perquè, a veure, hem de tenir en compte que les grans translacions de població, els grans encontres culturals no han estat mai fàcils, sempre són complicats. Tu fas les coses d'una manera i ara resulta que el veí les fa d'una altra i a més d'una forma que et pot molestar. Això és molt complex i això s'ha de tractar molt bé. I el que no es pot fer de cap manera és, utilitzar-ho políticament, és a dir, utilitzar l'immigrant políticament, tenir unes bosses de vots en un determinat barri que sé que em donaran un rèdits X, ni d'una altra banda, amagar que hi ha problemes de convivència. O sigui, no pots dir no hi ha cap mena de problema de convivència perquè de vegades n'hi ha. Hi ha gent que en el seu país fa les coses d'una manera i va a una altra i les fa de la mateixa manera, sense ser conscient que allò allà no està ben vist, molesta, etc. Per tant, això no ho pots amagar. El que has de fer és afrontar-ho i treballar-ho, a poc, no és una qüestió d'un dia ni de dos, però si ho amagues, el que faràs és esclatar-te a les mans. Ara estem davant d'un fenomen relativament nou, i abans el Josep Maria remarcava, no? Es diu, escolta, és que són nascuts a França, no? O d'origen francès. Ahir es va donar la dada que es calcula que el Ministeri de l'Interior francès tindria 1 miler més o menys de persones controlades que estarien vinculades amb aquest jihadisme radical, que haurien anat a lluitar a Síria, a l'Iraq, que alguns estan tornant. Davant d'aquest fenomen, que ens ha esclatat els morros de la manera més dura possible, quina pot ser també l'estratègia, no? Una mica, doncs, el mateix que deia. Primer, partim de la base que estem combatent una ideologia política totalitària, a la qual no només s'adhereixen musulmans, àrabs, etc., de tota la vida, sinó que també hi ha una quantitat de conversos important. Conversos, i perdó per fer servir l'expressió, blancs, blanquíssims, europeus de socarrel, que es converteixen i se'n van a combatre a Síria, o al Caucas, o allà on sigui. Per tant, no és una qüestió ni de races i de vegades ni de religions, sinó una qüestió d'ideologia política i d'adhesió a aquesta ideologia. La forma de combatre, doncs, el que deia ara, no? Ideològicament i socialment, per suposat, amb la banda policial i militar allà on faci falta. Una de les qüestions que ahir també ens va copsar és sentir el president Hollande dient no, és que el tema no era si hi hauria un atemptat, sinó quan hi seria, no? I de fet va acabar explicant que se n'havien evitat uns quants abans del d'ahir. Sí, si mirem els informes d'Europol dels últims 20 anys, veurem que hi ha un canvi absolut en les detencions de membres d'organitzacions terroristes. Fa 20 anys eren tot casolans, per dir-ne així, sobretot grups separatistes, i avui en dia això pràcticament ha desaparegut i tenim disparat el tema de les detencions de grups jihadistes. Són gent que actua quan pot
i que si no fa més mal normalment és perquè no pot, no perquè no vulgui. I això què vol dir? Doncs vol dir que malauradament haurem d'esperar més atacs com aquests. Sap greu dir-ho perquè cada cop que hi ha un atac d'aquests es fan grans detencions, etc. I els que ens dediquem a aquestes coses, els analistes, diem això no s'acaba aquí, això és una ideologia, no és un grup, no és un bolet, no són 4 sonats, és una ideologia global que està en expansió, a més. Fa 20 anys hi havia 2 o 3 escenaris de conflicte on podíem trobar aquesta gent. Avui en dia estan a tots els continents i, a més, en augment. Tenim Boko Haram a Nigèria, tenim tot el tema del Sahel amb una presència militar francesa i espanyola, per cert, des de fa 2 anys llargs. Tenim el tema de Somàlia, que passen fronteres i actuen a Kènia. Tenim Afganistan, tenim Pakistan, tenim el Caucas, oblidadíssim, però que també està allà i Déu-n'hi-do el que hi ha. Tenim Indonèsia, recordem els atemptats a Bali contra australians, etc. És a dir, tenim el sud de Filipines, que és un problema enquistadíssim, és un fenomen en augment. Hem vist també com aquestes últimes hores es pujaven els nivells d'alerta, tot el món en general i aquí al nostre país també. Tenim, en aquest sentit, també policialment les estructures i els recursos que fan falta per estar relativament tranquils, sabent que la tranquil·litat absoluta, òbviament, en fi, si ets viu estàs insegur, no?, d'alguna manera. No existeix, la seguretat al 100% no existeix, però sí que és veritat que a nivell... Perquè a partir de l'11M aquí va haver-hi un canvi, no? A nivell d'estat s'ha canviat completament el paradigma, era ETA, pràcticament tot, i ara, doncs, no hi ha hagut més remei, per dir-ho d'alguna manera, però actualment el gran perill, el gran enemic és el jihadisme i, per tant, és on estan concentrats els serveis d'informació que, a més, han augmentat plantilla, s'han especialitzat molt més. I hi ha una cosa molt interessant, que és el tema de l'estudi del fenomen. És a dir, s'han creat o s'han potenciat organismes com l'Institut Elcano, l'Institut Espanyol d'Estudis Estratègicos, la Gutiérrez Mellado, diversos màsters en terrorisme i en intel·ligència que s'estan duent en universitats espanyoles, per ser a Catalana Cap, no sé per què, jo ja ho deixo anar, però és així i, per tant, a nivell d'estat hi ha una gran preocupació i s'hi posen diners i s'hi posen recursos. Crec que podem estirar el professor Montot uns quants minuts més, és a dir, que si voleu aprofitar... A mi ha dit una cosa que a mi m'ha semblat molt interessant i que potser s'hauria de desenvolupar, que és una ideologia del segle XX. És a dir, que no és allò que ens diuen... Dels anys 80, a més. Exacte. Ai, del segle XX, del segle XXI, vaja, perquè de finals del XX i ja del segle... Això és molt interessant, perquè moltes vegades ens diuen que ens volen retreure al segle XII, al segle XIII, les formes de vida... No, això està molt lligat al món en què vivim, a la globalització, a les noves formes de relació, a la resposta a aquesta globalització econòmica que s'està produint arreu del món, als sectors socials que han quedat marginats d'aquest procés de globalització. Això m'ha semblat que és un plantejament extraordinàriament interessant i que en gran part hauríem d'anar per aquí per entendre i per detectar el problema. És una forma de totalitarisme, no? Absolutament. Deixa'm, Anna, reblar el clau que acabes de posar, perquè em sembla que és fonamental. És a dir, és del nostre temps, és producte de la globalització. Per què? Perquè el món islàmic, des del meu punt de vista, viu instal·lat en la perplexitat. A través dels mitjans de comunicació i de les noves tecnologies, ha obert la finestra, que tenien tancada, a un món que ignoraven, que desconeixien, amb el qual no hi estan d'acord. Perquè ells el que fan és intentar tornar a les arrels, d'aquí el concepte fonamental o fonamentalista, per ser més exactes. Volen tornar a les seves essències, o millor dit, no es volen moure d'aquestes essències. I tot el que té a veure amb la globalització que ve acompanyat d'aquestes noves tecnologies, n'abominen, perquè no ho volen. I això és el que porta a que es manifestin i que es comportin des del punt de vista de les seves actituds externes de la manera que ho fan. La pregunta que ens feia la Lídia, en el sentit de què és el que preocupa, a mi, per exemple, com a ciutadà, em preocupa la voluntat islamitzadora d'Europa, però no per un concepte religiós, que cadascú té el seu i que és una qüestió, diguem-ne, de lligam personal de cadascú de nosaltres. No, em preocupa per la voluntat políticament hegemònica
que té l'islamisme radical. I tu deies, Jofre, en el sentit de suggerir respostes o d'aportar solucions o d'intentar solucions, que una fórmula ideal fora també, per exemple, la impartició de coneixement sobre la història de les religions, doncs perquè tothom sapigués qui és el seu veí. I estic d'acord, però els primers que han de conèixer la història de la religió i de la cultura, diguem-ne, del lloc en el que van a viure, són ells. És a dir, ells el que han de fer, si em permets, jo acabo de seguida, ells el que han de fer és conèixer i imposar-se del que té a veure amb la religió que ha informat el desenvolupament i les llibertats d'un continent sencer, en primera instància, i després d'algun altre. I després nosaltres també hem de ser receptius en aquesta aportació que ells ens puguin fer. Toni, és una cèl·lula organitzada, l'UDI, no és un llop solitari. El fet de la fugida, tal i com s'organitza la sortida dels que varen cometre l'atemptat, ho dona a entendre claríssimament. Ho dona a entendre claríssimament. Ens hem d'explicar com ho fan, això. Sí, Jofre Montot, això de si era un llop solitari, si era una cèl·lula, també ahir se'n va parlar, no? Qui pot estar al darrere? Deixa'm fer primer una petita resposta. Citant l'Anna com el Ricard. Efectivament, tothom al món hauria de conèixer el veí. El problema és que jo no puc anar-me'n a un altre país a demanar o exigir que ho facin. Jo demano que això es faci a casa meva. Estaria molt bé que es fes allà. A mi em sembla horrorós que en determinats països no es puguin construir esglésies o sinagogues, perquè estan prohibides, perquè allà només pot haver una religió. Però jo no vull aquest model a casa meva. D'acord, d'acord. Per tant, com a mínim, fem-ho bé nosaltres. Això per una banda. Per una altra banda, el tema de quina mena d'escamot d'operativitat. Bé, està claríssim per com es movien, per com feien anar l'armament, per com disparaven, que és un grup molt ben preparat, que ha de tenir una certa infraestructura, és a dir, 2 o 3 pisos francs, que ha de tenir recursos econòmics i que segurament té grups de suport. Serà més petit, serà de 3 persones o serà de 10, però que efectivament ha de tenir un suport i a més ha de tenir una xarxa que li va permetre en el seu dia anar a Síria, li ha permès tornar, li ha permès tenir armament, tenir munició i tenir diners. Tot això fa que difícilment sigui un grup de 3 o 4 comando allò més o menys autònom. I per tant, quan tu dius, per exemple, Jofre, que això que estem davant d'una ideologia, pregunta, per tant, la por no és la resposta perquè segurament una ideologia no reclama d'excuses. És a dir, que facis el que facis, aniran a per tu. Ho dic des d'un punt de vista de quan als màxims nivells de seguretat a Espanya et diuen que una de les grans amenaces és el jihadisme, i el jihadisme que ja és aquí. Quan es parla de que si Charlie Hebdo, perquè això és un dels debats que tindrem sobre la llibertat d'expressió, que s'ha de defensar de totes, sobre els límits o no de la premsa, d'aquesta llibertat d'expressió, etc. Doncs algun, i allà estaven al xup-xup també dels debats, si aquesta revista sobrepassava unes fronteres o no les sobrepassava, si tot plegat té a veure també amb la implicació del president François Hollande de França, diguéssim, a les campanyes internacionals a propòsit del combat d'aquest tipus de terrorisme. Bé, tot això són excuses que no necessiten, no?, per dir-ho així. És a dir, i que, per tant, nosaltres, des del punt de vista de Catalunya o l'estat espanyol, malgrat no tenir casos com aquests, també estem exposats. Sí, o sigui, un problema que tenim davant d'aquest fenomen és que l'afrontem des del nostre propi punt de vista i no entenem el seu punt de vista. Said Qutb, que és el gran intel·lectual del jihadisme, diu en una de les seves obres: us enganyaran, en els seus seguidors, em refereixo, us enganyaran dient-vos que lluiteu per raons econòmiques, per raons socials, per raons nacionals, per raons racials. No, lluiteu per la fe. Per tant, o entenem per què lluiten realment, sense deixar de banda que el que empenya la gent cap a una ideologia són moltes coses, o no acabarem d'entendre'l, perquè el que tu deies de les excuses, certament, és que això és absolut. És a dir, han anat per Charlie Hebdo i demà aniran per un periodista que abominava de Charlie Hebdo.
És que... Hem de fer una cosa perquè se'ns sap greu, perquè el Jofre Montot ha de marxar i no voldria que arribés tard a la propera cita que té, que em sembla que és ara mateix, per atendre un altre mitjà de comunicació. Nosaltres seguim, agrair-li la seva presència i, en fi, no se'n vagi gaire lluny perquè segurament aquests dies potser el tornarem a necessitar. No apaguis el mòbil. Exacte, no apagui el mòbil.